presenta el valerós Sant Miquel, començant així la guerra, la de l'infern contra el cel. Glòria, glòria, soldats de l'Avern. Ha arribat l'hora de pelejar amb les forces de l'infern. Bona guerra segur que hi haurà. Estigueu ben alerta per l'home captivar, enganyant i seduint amb el vici i el pecat. Des de mar fins a muntanya, de la riera fins a Sant Simó, de la sagristia a l'alcaldia. No perdeu cap ocasió! Lucifer, sóc el diable abanderat, insigne i estandard d'aquest exèrcit infernal. Com m'agrada el que ara escolto. Llicència us en dono jo. Aneu a plantar la grapa pels carrers de Mataró. Centrant les nostres forces i en combat amb ardiment, la victòria serà nostra contra les tropes de l'Excel! Visca el nostre Lucifer! Visca! Bravo, diables infernals! Qui sou? Lucifer, sóc Miquel, t'escoltava atentament. No vull veure per la terra en tota la teva gent. En nom de Déu et combatré, en l'ajut del meu darrere, de Santa Juliana i Sabroniana, obtindré victòria plena. Sembla el nom de dues plantes per fer el fugir ramallera. Angelet, que ets carallò, però què nassos t'has pensat? Déu no farà ombra al meu marit i als seus soldats. Déu és glòria celestial, com també ho és a la terra. Ja podeu tocar els potents si voleu guanyar la guerra. Maleïm les seves cartes i a plesa prepara el coltell. Timbalers, toqueu a foc contra l'arcàngel i els seus cadells. Tocarem ferotjament, volem sang, petja i budells. Tocarem en tot moment contra Miquel i els seus consells. Tu! Sabent com ets de valent, t'anomeno diable major, per guiar la camarada a palallar per Timisoara. Captureu-me, Miquel, i arrossegueu-lo fins a mi, que rebrà clar judici amb l'amor com a destí. Deixis Lucifer, amb la massa flama ja, sempre el vici i el pecat, a la terra triomfaran. Amb la pólvora i les armes, l'angelet i els seus cadells patiran la nostra fúria quan fem guerra contra ells. Vinga, va, diables, prepareu la fogarada amb els set pecats capitals. Lucifer, jo sóc el primer, sóc un soldat verinós, desitjo el que no és meu perquè sóc molt envejós. La ràbia m'hi han consumès i us faria trenar-vos així. De seguida jo m'excito i m'encenc com un llumí.
Capità, sóc la luxúria, porto cal en l'altre cuix. Qui toqui podrà admirar com l'eina té un gruix. Ja veieu quin goig que foto, m'afarto fins a rebentar. La culpa és de la diablesa, que m'ha educat el bon menjar. Com m'agrada aquesta crisi que us estafa gent distreta. Jo sempre he estat usurpador com el món, sóc molt garrepa. Jo sóc ric i sóc gandú, sempre em toco la fada. Si ara em piques el cul, me rascaré més clar. Bona tarda, emissora. Bona tarda, Adifolk. Ser avui en aquesta plaça és per nosaltres un honor. Aterrem a l'aeroport i l'autocar no ha arribat. Les maletes extraviades, collons, quin mal de cap. Fem ral·lis pels carrers, amb un taxista sonat. Arribem vius al destí. On està el puto sopar? Un campus que collona, que fot por de veritat. I en canvi els de default, els 5 estrelles d'aquí al costat. Han convidat a sardanistes, ball de bastons i geganters. Sort que han vingut els diables, si no seria un cunyàs de plec. Jordi, no volies versots? I el tens. Que sàpigues que aquí no tornareu. Quan acabem la carretillada, us hauran fotut una creu. Diable sol d'aquest ball, que Timisoara se'n va anar a mostrar la cultura del poble català. Pensàvem que anàvem a Romania. A Pepinolàndia ens han enviat. Pepino per esmorzar, pepino per dinar. No m'estranya que a la nit el pepino deixi de funcionar. Tenim els collons verds i adverts. Totes hores ens donen pepino. Si demà en tornen a servir cogombra, Joan, per collons que te l'entinyo. Lucifer, sóc d'aquest ball. Lucifer, sóc i seré. Però aquesta nit m'emportaré un pepino i a la dona contenta la tindré. Petites que els hi donen a les dones de Romania, que tenen un tetament que me la posen dura tot el dia. M'han fotut calent, tot el dia vaig trempat. De tan catxondo que vaig, des que estic a Romania, 5 vegades me l'he pelat. Quin problema m'han fotut, tinc la nòvia aquí al costat i la pituda romanesa que no me la trec del cap. Però la nòvia ben contenta aquesta nit l'he deixat tiesa del polvo que li he fotut pensant en la romanesa. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Avui sí que tindré postres, un mamellam em menjaré. Les passa que porto jo
us farà callar per sempre, alliberant així Mataró. L'Abrà, davant la greu amargura de la presència de Rufén, de tota la seva diablura, i de tu, Llucifer Cruel! No t'espantis, Llucifer, jo sempre t'ajudaré. La que passa, diablesa, col·labora com l'Urbel, valenta dona de guerra i la tintora del cel, perquè jo sóc la soberbia i vinc del cor de l'infern per fer tremolar la terra i proclamar competent amb tota la soldadesca. Mai cap guerra he perdut, ja amb el ganivet que jo porto, aviat el rebeig l'un. Sóc molt forta i sóc valenta, i al costat del meu marit, al final d'aquesta lluita, ja fa temps l'he decidit. Diables, veniu a ajudar-me, a les armes, a la guerra, i enceu tot el foc de l'infern i escampeu-lo sobre la terra. Que no pugui us hi fer, mira jo en tot, pas amb aquest presoner. La força de Déu poderós il·lumina la terra i el cel, i en sortirà victoriós el seu lloctinent més fidel. Tant el poble de Mataró com també el món sencer us suplica, vos arcàngel, acabeu amb Llucifer! Orgullós i veritós, rebelde contra Déu, com a l'amic que és del Senyor, el teu regnat serà molt breu, perquè tu ets l'àngel caigut que el cel va renegar. Ensenya i estandard del vici i el pecat. Rei senyor de l'infern, nobles femis de l'home meu, és l'insignia i baluart de l'ofensa contra Déu. En nom d'aquesta espasa, aquesta lluita no guanyareu. Així doncs, tropa ganyuda, deixa-nos en nom de Déu! Ara sí que esteu rendits, ha arribat la vostra fi. Si volguéssiu un cop d'espasa, moriríeu sense patir. En nom de les dues santes, patrones de Mataró, cridem visca Catalunya, visca la Festa Major i visca Tima Suara! Visca! Maleït diables galluts, heu parlat de rebombori, però covards com heu sigut, tots de pet al purgatori. Ara m'haureu de seguir, perquè porto la bandera. Mireu baix a l'infern, tots en fila al meu darrere.